L'Atles ve precisament, el que pretén demostrar és que la inèrcia en què ens trobem, siguin governs de més a la dreta o més a l'esquerra, en què es troba l'estat espanyol, és la mateixa, sigui el Partit Popular qui governa, sigui el PSOE. En realitat, no s'anul·la ni un sol dels grans projectes militars i les Forces Armades cada vegada tenen uns pressupostos més elevats. Aquesta és la inèrcia en què es troba l'estat espanyol, la Unió Europea, Europa i el món. Malauradament, les despeses militars en el món han continuat augmentant des de mitjans dels anys 90 fins a arribar a la xifra astronòmica d'1,5 bilió de dòlars mundials, o sigui que representa el 2,5% del PIB mundial. Però això són les xifres oficials que donen els estats i que recullen els anuaris que analitzen la despesa militar mundial. Però si analitzéssim un per un cada un dels estats mundials, jo crec que aquestes xifres es podrien doblar. És el cas de l'estat espanyol. Nosaltres, que analitzem la despesa militar de l'estat espanyol, comprovem com la despesa militar real dobla a la del Ministeri de Defensa, perquè hi ha moltes partides que estan camuflades per altres ministeris. El militarisme el podem definir com una opció, o els valors, ja siguin militars, polítics o econòmics, que fan que l'impuls bèl·lic i, per tant, el resoldre els conflictes per la via militar sigui una de les polítiques que en aquest moment estan sobre la taula. O sigui, militarisme entenem per això. I aquesta és l'opció, malauradament, que va prendre primer els Estats Units amb les guerres preventives del senyor Bush, que de moment no ha aturat el senyor Obama, perquè encara estem presents en Iraq i en Afganistan, i d'alguna manera els aliats en aquesta lluita o aquestes guerres contra el suposat terrorisme que existeix però que és una guerra absurda, doncs l'estat espanyol també hi juga. Per exemple, en aquest moment, fins ara hi havia un màxim de 3.000 soldats disposats a sortir a l'exterior, que era el compromís que havia adquirit el govern espanyol en missions a l'exterior, 3.000 soldats. En aquest moment ja ha aprovat el Ministeri de Defensa i també el Congrés de Diputats que aquesta xifra es pugui augmentar fins a 7.000. El que nosaltres estem convençuts és que els 25 milions de soldats que hi ha en el món o els 130.000 que té l'estat espanyol es podrien disminuir de forma considerable. Només la Unió Europea té 2,5 milions de soldats. La OTAN, 3,5 milions. Per tant, per què volem tants soldats en el món? És evident que podrien disminuir-se a un mínim denominador comú, en el sentit que si només fan falta per intervenir a l'exterior 7.000 soldats, perquè necessitem 130.000. Què fan a la resta? Aquesta és la gran pregunta, de què ens defensen? Quins són els perills als quals ha de fer front tant l'estat espanyol com qualsevol dels altres estats? Per tant, el camí de desarmament és el millor camí per, diguem així, reduir les tensions i les guerres en el món.